Arriba setembre i amb ell el començament del curs escolar. El Centre Frederic Mompou va acollir el passat 6 de setembre l'acte oficial d'inauguració del curs escolar 2010-2011. L'acte que serveix cada any d'espai de trobada per la comunitat educativa de la ciutat tot just abans de començar les classes. Tenim molts punts de trobada per engrescar-nos en aquest curs que comença avui. La quarta casa dels infants, l'inici final de les obres de l'escola d'Innovar, les inscripcions entre primària i secundària, l'acompanyament de joves i adults per enfortir la formació i la renovació personal i laboral, el quart institut i tants temes que segur ens faran de trobar per millorar el que ja tenim. A diferència del que ha pogut passar en alguna altra ocasió, el procés de matriculació enguany no ha patit incidències, i això no és un miracle. Aquí no hi ha secrets. Això l'únic que vol dir que l'oferta ha pogut donar resposta a la demanda. I això potser no em tocaria dir-ho a mi, però sí que m'agradaria dir-ho. Això ha estat possible per l'esforç conjunt de dues administracions, l'administració de la Generalitat i l'administració de l'Ajuntament. De treballar colze a colze amb el municipi perquè entendre que la resposta de les institucions ha de ser conjunta i acompanyada perquè això porti millors resultats i millora dels resultats educatius i de la cohesió social. Enguany, la conferència inaugural va anar a càrrec del professor de Filosofia de la Universitat de Girona, Joan Manuel del Pozo, exconseller d'Educació. L'educació avui, límits i possibilitats. Demanant-vos que em feu la confiança d'acceptar que això té algun valor, que distanciar-se de la necessitat immediata, de la necessitat que realment ens crea, i prendre una perspectiva ajuda a resoldre la necessitat. Que moltes vegades ens passa, certament, que el present, com diem de seguida, se'ns menja i necessitaríem trobar un punt de reflexió i de distància per entendre millor aquest present. Sembla que podríem afirmar que la pràctica, sigui educativa o una altra, sense teoria és cega i que la teoria sense pràctica és buida. Aquest curs escolar, un total de 7.180 alumnes cursaran infantil, primària i secundària als centres d'ensenyament públics i concertats de Castelldefels. D'aquests, 5.245, un 130 més que l'any passat, faran infantil o primària i la resta, 1.935, seguiran l'ensenyament secundari obligatori. Pel que fa al batxillerat, el cursaran 460 alumnes als tres instituts públics de la ciutat i a les escoles privades i concertades. En aquesta franja d'edat, una norantena de joves estudiaran cicles formatius a l'Institut Mediterrània.